Ahir guanyàvem el primer premi de Mona de Pasqua, som d'ací del Foc de Vicente García, de l'avenida Antireina de València número 6, i res, i la Mona de Pasqua pues, se fa pues, ficant els ingredients que toquen, i els temps de fermentació que toquen, i ja està, i molt d'amor, i carinyo. Pues de mones anem a vendre els dies forts, pues unes 300, 350 diàries, els dies forts. Després, clar, evidentment, cada vegada va baixant, fins que torna a vindre el fin de setmana de Sant Vicent. L'ingredient així sorpresa és, per mi és la massa mare. Una bona massa mare que fa que la mona dure més temps tendra i esponjosa. Jo faig patos, que és el que més fàcil per mi és, perquè se poden fer cocodrilos, però jo en els patos puc fer de chocolate i blanques. Entonces, si me fan falta de chocolate, pues faig més de chocolate. Si me fan falta blanques, pues faig blanques. El cocodrilo, evidentment, només pot fer blanca, perquè l'ou és dur, m'entens o no? Entonces no pots fer ou de chocolate perquè l'ou entra al forn. I si fiques ou de chocolate, mal. Entonces, estes van així al forn sense ou, i després ja conforme van eixint se van fent de lo que se necessita, o blanca o en chocolate.